Bona tarda a tothom. Gràcies per estar aquí en aquestes hores així una mica intempestives, quan ja un ja està pensant a retirar. Bé, us donem la benvinguda de part d'en Joan Masó, investigador del CREAP, aquí a la meva esquerra, i Joan Pino, investigador i director del CREAP, que sóc jo mateix. I bé, avui us presentem aquest programa, aquest programa al voltant de l'Observatori Ritme Natura. I per ubicar-nos una miqueta, aquest observatori és un observatori que va néixer en el marc d'un projecte de recerca, un projecte que pretenia explorar la capacitat, la problemàtica, la diversitat de situacions que es poden generar al voltant de la creació del que s'anomenen observatoris ciutadans. Cada cop més els ciutadans estan prenent un paper important, no només en l'obtenció d'informació, sinó també en la pròpia recerca. És el que s'anomena d'una manera genèrica ciència ciutadana. Doncs bé, aquest projecte de ciència ciutadana el vam aprofitar per desplegar un observatori, que és el Ritme Natura, que en principi havia de ser una excusa per aprendre del funcionament dels observatoris ciutadans. Per tant, era una mena d'eina, però que al final s'ha acabat convertint també en una finalitat, perquè aquest observatori va de quelcom tan actual en aquests dies com és els canvis en els ritmes naturals associats als canvis climàtics. Els ritmes de la natura, els ritmes fenològics, són el tema que es desenvolupa dins d'aquest observatori ciutadà i, per tant, el tema també passa a ser important. I, a més perquè és un tema que ja compta amb una tradició llarga, discontínua, però amb estructures sòlides a casa nostra, de la mà del Servei Meteorològic de Catalunya. Sabeu que hi havia un observatori també fenològic que s'anomena FENOCAT, i el que us presentem aquí és un mix en el que estem treballant tots plegats. Al final també en parlarem una miqueta d'això, al voltant d'aquest tema de la fenologia. Per tant, diguem que és un moment molt oportú per treballar amb observatoris ciutadans i encara més per treballar amb observatoris que tenen la fenologia com a tema. Sense res més a dir, passaré la paraula a en Joan, que us explicarà una mica del que parlarem aquesta tarda. Gràcies, Joan. El que fem aquí és un acte de Ritme Natura, perquè la ciència ciutadana no és només la captura d'informació, és també la creació d'una comunitat d'actors vinculats o que tenen interès per un determinat tema, tenen una sensibilitat i que s'organitzen per portar a terme activitats que poden tenir un impacte més enllà de la pròpia captura de dades, ja sigui en la ciència que analitza els canvis dels ritmes fenològics, però també en la presa de decisions que haurien d'anar en la línia de preservar els ritmes que tenim, que semblen prou òptims. Això lliga, òbviament, amb les manifestacions que hem anat veient els últims divendres i tot plegat. I és per això que fem aquest acte, que també té una finalitat divulgativa i que volem parlar una mica de per què i com la fenologia és una qüestió d'una llarga tradició que ens porta a fer indicadors de canvi global en aquest primer bloc d'un sol orador. Després tenim un segon bloc que es fixa en les espècies i ens parla d'ocells, ens parla de papallones, ens parla de plantes i com fixar-nos en elles, amb les seves fases i amb com una mica capturar aquesta informació que va passant repetidament d'any en any, però que és difícil que ens en recordem, perquè jo no me'n recordo pràcticament ni el que vaig dir ahir, de forma que rarament me'n recordaré de què va passar l'any passat. Això és important, per tant, anar fent aquest registre. Després diu que hi ha una pausa, si els oradors es porten bé i van just a temps, en principi és la meva feina, controlar que això succeeixi.
I finalment tenim un altre bloc de casos pràctics on parlarem de l'observatori en si, de Rima Natura, parlarem d'una iniciativa paral·lela a Rima Natura o complementària amb Rima Natura que es diu Fenotàndem, això és una sorpresa que no tenim en el programa. Durant 2 minuts parlarem del calendari natural de Vallcarca perquè l'Ara Saiz es troba malament i no ha pogut venir. I finalment explicarem què està passant en el context de l'observació de la biodiversitat amb els alumnes i el sistema aquest de la natosfera. I penseu, mentre escolteu, en que teniu l'oportunitat de participar, tots tenim l'oportunitat de participar en aquest últim slot de 25 minuts des de les preguntes fins al refrigeri. I crec que més valdria que anéssim començant, encara que ho fem 5 minuts abans.